l'alcaldessa de Sant Quirze, és un honor poder acollir un acte com aquest, avui, aquí, en aquest marc de la Masia Can Barra, per presentar una obra que és, sens dubte, document del nostre patrimoni i també de la nostra cultura. El llibre del retaule gòtic de Sant Quirze i Santa Julita recorre la història de la parròquia i la vida del municipi, en especial del nostre retaule. Una de les joies més desconegudes del gòtic català, tardomedieval, conservat, com sabeu, al Museu Diocesà de Barcelona. Avui, la presentació d'aquesta obra ens recorda que el patrimoni cultural, els béns, objectes, les actituds i els paisatges que el conformen representen el pòsit de la memòria col·lectiva i, en aquest sentit, interactuem directament en el reforç del sentiment de pertinença. Senyores i senyors, avui és un dia molt feliç per a tots nosaltres. Culmina la fita més important que la nostra parròquia s'havia proposat dur a terme al llarg d'aquest any, en què celebrem el mil·lenari de la parròquia de Sant Quirze i Santa Julita. L'eix de la nostra voluntat està a obrir-nos a tothom, buscar la participació i la unió al voltant de la nostra història i del nostre patrimoni cultural i artístic. Aquest llibre és un llibre que és el somni de tot medievalista. És un llibre amb una edició fantàstica, perfecta. Són les 126 pàgines. Són 125 pàgines que m'omplen d'orgull. M'omplen d'orgull professional per la feina feta i m'omplen d'orgull per la factura, la manera, el carinyo i l'esforç que ha posat totes i cadascuna de les persones que han tingut una implicació directa o indirecta en la seva factura. I vaig veure que la parròquia de Sant Quirze i Santa Julita és un edifici que té vida, que és l'origen del poble i que ha viscut i crescut en Sant Quirze. Tots els canvis de fisonomia i transformacions de l'Església i la construcció recent de l'Església moderna acompanyen la vida d'aquest poble. Les nostres dues esplendors. Les dues esplendors que nosaltres hem tingut com a poble, l'època medieval i la Renaixença. I ara, com a poble, les catalanes, els catalans, estem intentant treballar en una tercera època d'esplendor. Esperem que ens en puguem sortir. I per tant, nosaltres, com a poble, igual que Sant Quirze va dir jo també soc cristià, nosaltres ara estem en una època que nosaltres hem de dir jo també soc català. Com tanta gent ho ha exclamat al llarg de la història, de la nostra història col·lectiva. Com el cas dels retaules de les esglésies, també les nacions prioritzen. També eleven determinades coses a categoria superior. La fortalesa d'un poble, d'una nació, de la nació catalana, es demostra perseverant, perdurant. Ho podem dir. I com que és la nostra mare, nosaltres podem exclamar com va exclamar aquell nen de 3 anys. Nosaltres, avui, 2013, podem exclamar també jo també soc cristià. I a més ens és molt més fàcil, perquè ell per exclamar això anava a la mort segura. 2013 no anem, gràcies a Déu, a mort, perquè jo també soc cristià. I jo afegeixo, em permeto afegir, malgrat ja hagi el senyor bisbe, podem afegir, jo també soc català. Entretant, perquè parlem de fa 1000 anys d'història, però nosaltres també estem fent història perquè la història narra els fets de les persones. Nosaltres estem vivint el present d'aquí l'any 3013, doncs potser es farà un acte també diferent, però també fet per persones i es narraran els esdeveniments que tenen lloc ara, quan celebrem el primer mil·lenari.
dia com aquest, carregat per nosaltres de tanta significació, no podem contemplar aquest llegat que ens han deixat els nostres avantpassats com a simples espectadors, perquè no s'ha produït una fractura en la transmissió de la fe, ni en la transmissió de la cultura, ni en la transmissió de la vida del nostre poble, i perquè nosaltres, que som els hereus d'aquest poble, hem de viure apassionadament el present, tot col·laborant a una fonamentació renovada i oberta al futur.